El Gremi de Restauració de Barcelona ha presentat el manual de bones pràctiques en hostaleria. El decàleg, titulat Servint qualitat, presenta les pautes per al compliment de la normativa vigent, però també alguns exemples de bones pràctiques de caràcter voluntari. Asseguren que l'objectiu d'aquest manual és contribuir a mantenir el nivell d'importància de l'hostaleria dins l'economia espanyola. Adverteixen que amb la crisi els clients s'han tornat més exigents i per això consideren que aquesta iniciativa és especialment necessària per oferir un bon servei que permeti als hostalers diferenciar-se de la competència. Aquells establiments, aquells restauradors que realment cuiden aquest detall, cuiden aquesta qualitat, cuiden el client, són els que s'emporten els clients dels altres que no presten aquesta atenció.